Hola a tothom, moltes gràcies per venir aquí avui a l'Espai Mallorca a escoltar-nos en directe el primer episodi de la temporada del podcast Com dir-t'ho de l'Escola de Formació Guillem Agulló. En primer lloc, volia dir que, com podeu apreciar, al meu costat ja no hi ha la Indi. La Indi ens ha abandonat, s'ha anat a Londres, o també s'ha anat a fer roast al David Fernández, pel que he vist avui. Però, en canvi, tenim una persona molt millor. És broma, Indi, t'estimem. És la Laura Grau. Hola, Laura. Hola, nois. És un plaer estar aquí. Un aplaudiment per la Laura Grau, sisplau. Bueno, gràcies per la confiança. Ara potser no us semblarà perquè ho farem molt bé, perquè en realitat ens hauríem de donar el Premi Gaudí Actor i Actriu Revelació, però no ens coneixem d'absolutament res, ni amb la Jana, ni amb Tabaqui Sobrassada, ni amb la gent d'Òmnium, ni amb absolutament ningú, o sigui que gràcies per fer aquestes cites cegues entre nosaltres, perquè crec que ens entendrem, però bueno, és una informació que heu de saber abans que comencem. Sobretot si noteu que això és una mica awkward, vale? En general, o sigui, hem anat a dinar avui, però ara us ho explicarem, però primer volem presentar-vos aquests dos que tenim aquí al costat. Laura, endavant. Sí, doncs són en Tomeu i en Pablo del podcast Tabaqui Sobrassada. Explica'ns alguna cosa sobre vosaltres, també. No, mira, això ho has dit molt bé. Volem dir que Tabaqui Sobrassada som nosaltres dos i també en Rafael. En Rafael se va despistar de dates. He de dir que aquesta temporada és la nostra cinquena i no creureu que fins a la cinquena temporada no hem començat a compartir calendari. Per tant, fins ara era un total desastre, però... Bé, ara compartim calendari però no està actualitzat. O sigui, és un pas però tampoc hem arribat. Aquest tema calendaris és un tema molt de tornar a la rutina del setembre, de començar un curs nou, amb uns hàbits nous. I el que volíem xerrar avui, de fet, és una mica aquest moment de començar el curs, haver de començar en un entorn nou, perquè ens passa molt als joves d'avui en dia, que de cop i volta canviem de feina, canviem de barri, canviem d'habitatge perquè no ens el podem permetre. I hem de començar de zero a xerrar amb persones com vosaltres que no coneixem d'absolutament res. I llavors, per posar-nos una mica a to per aquest capítol sobre trencar el gel, nosaltres avui hem anat a dinar. No ens coneixíem de res, ens hem citat a un lloc, els hem dit, vosaltres, com que sou els professionals de restaurants i esmorzars de forquilla, trieu, teniu tota la llibertat, i ens han portat a l'Azul del carrer Provença. No sé si algú d'aquí ha anat a l'Azul. Està al costat de la Model. Al càmera, perfecte. Podem fer una mica de valoració, no?, de com ha anat això? És el que feu al vostre podcast, no?, realment? Parlar de menjar i de què heu anat a dinar i de com ha anat i tal. Exactament. Està molt guapo avui ser convidats a com dir-t'ho com a entrevistats o col·laboradors o no sé exactament ben bé què. Nosaltres tampoc. I començar la prèvia de lo que era el podcast fent una experiència totalment Tabaqui Sobrassada, que és com començam cada episodi. Sí, d'alguna manera jugàvem a casa perquè estem acostumats a conèixer gent mentre mengem, que això és una situació una mica incòmoda perquè hi ha gent que menja molt estrany. Us ho hem posat facilíssim, eh? De cop he pensat, mira que bé, tothom menja de tot, compartint tots els plats, totes les baves... El moment d'escollir plats ha estat una mica lent al principi per una sèrie de... Perquè tenien moltes coses. A mi em posa molt nerviosa als restaurants que hi ha tantes coses bones per triar que dius una cosa és que necessito una cimera de 3 quarts d'hora per triar què vull dinar, perquè clar... I jo també, com que sóc people pleaser absolutament, he pensat que triïn ells, no vull causar cap tipus de diferència ni de conflicte. I a més el cambrer, cada cop que arribava, ens donava més opcions. I llavors era, hòstia, que ara no sabem què escollir. Jo vull dir, o sigui, a favor d'aquest restaurant, que estava molt bo, o sigui, us animo molt a anar-hi, però el que m'ha agradat més d'aquest restaurant ha sigut el cambrer. Era... Molt bon servei. No per hot, era un tio simpatiquíssim. O sigui, molt bé. No arriba un punt que de simpàtic passa una mica de simpàtic? Jo he de dir que hi ha algun moment que m'incomoda aquesta cosa de constantment anar dient tot bé, voleu més pa, voleu sal, voleu oli, és com... Bé. Si la necessito, sé on ets, t'aniré a buscar, tranquil. Hi ha hagut moment de no us atipeu amb pa que no em menjareu després. Ja, Vull dir. una mica de paternalisme. Està com a casa, literalment, amb la teva mare dient a veure, no mengis tant, perquè després, al segon plat, no arribaràs. Però seria problemàtic si fos com només amb les noietes joves i realment ho fèiem també amb els senyors de 75 anys que hi havia fent-se el capipota, vull dir. De fet, vos ha agradat molt que de vora nosaltres s'han segut 2 senyors. Primer heu destacat, ostres, encara se xerra català a Barcelona. Això ha estat una celebració important durant el dinar. Encara sorprèn, o sigui, cada dia més, de fet. De fet, en castellà, en aquest restaurant, només el nom, perquè la carta, tot en català, ell xerrava català... Vull dir que... Herència gallega, de fet, sí. Heu dit que jugàvem a casa aquí avui, però també jugàvem a casa a Sazul, perquè en aquella mateixa finca, és allà on ens van conèixer en Pablo i jo i en Rafael,
vivíem plegats amb la lota d'en Pablo i ja va ser el naixement, o sigui que hem escombrat tot cap a casa avui. Sí, ens heu portat al terreny conegudíssim, per no fallar ni un centímetre. Molt bé, doncs us animem tots a anar-hi i volem explicar una mica perquè, clar, per començar la rutina, abans de fer un menú migdia, que és una cosa que no es pot fer cada dia, no? Perquè, bueno, no sé vosaltres, perquè val diners. Clar, què hem pagat per aquest menú? Podem dir-ho? Sí, tenen una fórmula migdia i ens no ho etiqueten com a menú, perquè si s'ho comien per si menú migdia, els preus, diries, això un menú de migdia és una mica car, han pagat quasi 20 euros per persona. Hem menjat postre, un postre convertit entre 4, hem sigut austers aquí. Sí, ens hem excedit perquè hem anat una mica fora carta, fora menú, en alguns platillos, perquè no es podia dir que no i estàvem excitats. Què hem demanat al final fora carta? De fora de carta res, perquè al final no. és que amb tanta informació que jo m'ho he fet un... Ens ha atabalat massa, sí. M'ho ha omplit el cap d'idees i hem dit, recte. Bé, però com que el que estàvem dient una mica és, com que no es pot anar cada dia a fer un menú migdia, a vegades s'ha de recórrer a la vella confiable que és el tàper, ¿vale? El tàper, què implica fer-se un tàper? I a part de molta imaginació, ¿vale? Que jo és una cosa que no tinc, no sé vosaltres, però tinc imaginació per tot menys per fer-me tàpers. Fer-se un tàper també implica tenir la conversa del tàper, ¿vale? Per mi la conversa de tàper és un registre molt concret que cal aprendre a dominar a la perfecció, ¿vale? Hi ha algunes normes no escrites que cal tenir molt clares, d'acord? La primera és, quan menges un tàper i tens mitja hora per dinar, no s'ha de parlar de feina, en cap cas, sobretot perquè no és que per mala educació o això, sinó perquè jo crec que per mi parlar de feina implica criticar els meus companys de feina i potser no és el moment. Però a banda d'això tampoc cal com posar-te existencial i començar a dir que t'estàs plantejant deixar-ho tot i anar-te'n a Berlín a fer un màster de cinema experimental, bla, bla, bla. No. I tampoc, sobretot molt important, no parlar de somnis. Per mi, que m'expliquin els somnis és una putada molt gran i crec que no s'ha de fer, i menys si no hi surts. Jo quan vaig llegir aquesta línia de guió vaig pensar... Ets la típica persona que explica els somnis. No ens entendrem, explico molt somnis. No, Laura Grau. Però tu no te'ls explicaré, Jana, no pateixis. Gràcies, tu, Gregaixó. I de fet, amb això de les converses de tàper pensava, evidentment el moment complicat és aquest d'haver de compartir la conversa amb gent de la feina, però jo he de confessar que també sóc la típica persona que hi ha dies molt tontos que dic, me'n vaig a un banc, a un parc del costat, a menjar el meu tàper sola mirant la diagonal. I no passa res, crec que ho hem de normalitzar. Molt a favor, Laura, d'això, jo també ho faig No sovint. soc capaç, però sí, s'hauria de normalitzar més. Però tu, Jana, tens una mena de guió mental sobre què s'ha de fer quan coincideixes amb els companys de feina i t'has de menjar un tàper amb ells. O sigui, hem fet una mica de proposta, així 4 línies de quins serien els temes que podríeu parlar mentre feu el dinar de tàper i que crec que poden donar bastanta conversa. El primer és, òbviament, el més fàcil, criticar els tàpers. Els tàpers de cadascú, bueno, sempre hi ha el típic que porta el mític arròs amb tonyina i surimi i que l'ha fet 5 minuts abans de sortir de casa. Aquesta persona, quan ja s'ha fet aquest tàper, ja sabia que avui rebia un escarni públic al menjador de l'oficina. Per tant, fem-li el que es mereix, critiquem-lo, enriem-nos del seu tàper, perquè pobra persona deu estar molt deprimida. El que menja mandarina, també es castiga molt el que menja mandarina a l'oficina. Sí, però la mandarina és una cosa de supervivència i a més és salut. Jo a favor. Però l'arròs amb tonyina també, perdó, jo sóc aquesta tia de l'arròs amb tonyina. No, jo també sóc, absolutament, per això ho dic, ho dic des de l'experiència. Llavors després, a part d'això, el típic de que et passes 20 minuts discutint sobre si la carbonara s'ha de fer amb crema de llet o amb ou, guanciale, bacon, i surten els experts de cada puta rama. Per mi, aquesta conversa és la conversa evolucionada de truita amb ceba, truita sense ceba, llet amb colacao sense... Bueno, és com que fas veure que ets més interessant perquè ets més adult, però en realitat és la mateixa conversa, la de carbonara. Puc exposar-vos una mica? En el guió, en lloc de crema de llet, posa llet condensada. I jo vaig dir, aquí vendrà un xiste després, que no està escrit en el guió, però vaig dir, ostres. És curiós, realment, aquest apunt. És culpa de la meva dislèxia. Jo que sóc diabètic, crec que una carbonara amb llet condensada és la fórmula per matar-me feliç. Bueno, ara hi ha aquells vídeos de TikTok d'aquells bojos que fan hamburgueses amb gelat i amb KitKat i aquestes coses. No em sorprendria, de cop una carbonara amb llet condensada. Però bueno, seguint amb aquesta línia gastronòmica, si els teus companys de feina tenen més de 30 anys, jo crec que també parlar de restaurants funciona molt, llavors començar... Això que feu vosaltres, de fet, no? Començar a dir, ai, doncs al meu barri hi ha aquest lloc, hi hauríeu d'anar... De fet, ho hem fet avui durant el dinar.
ja vos hem començat a recomanar llocs per anar a dinar bé i hem dit, merda, això està en el guió, està directament dedicat a nosaltres. Exacte. Perdoneu. I després, quan anem a un dels llocs que vosaltres ens heu recomanat, us escriurem i us direm, ostres, gràcies, Tomeu, Pablo, estava boníssim aquest lloc, i això és com un bon xute d'autoestima, no?, per la persona que està a la crisi dels 30. Però aquí correm el risc de donar-nos-les de gurús, del menjar. Aquí és l'altre extrem. Ja, però hi ha gent que la seva vida es limita a que li donis la carta de gurú. O sigui, vosaltres no sou així, però ja... Tu també és una mica així, en el fons. Bueno. Seguint una mica, canviem de tema, declaració de la renda, ¿vale? Si els vostres companys de feina també, la majoria són homes, els hi encanta parlar de la declaració de la renda, els hi encanta recomanar-te en quin percentatge t'has de posar l'IRPF, si l'has de tenir més alt o més baix, si tenir-lo baix està bé perquè després, bueno, els diners sempre millor que els tinguis tu i després ja te'ls trauran, però si no després t'estalvies una clatellada, si heu tenir un contracte de lloguer desgrava, si ser soci d'Òmnium desgrava, etc. Està molt malament assenyalar-lo, però en Rafael és aquesta persona. El que falta, no? El que no hi és, precisament. M'encanta que ens posem tots amb el Rafael avui. Pobre Rafael. Creus que en Rafael també serà el típic pare que et recomana en quina autopista has d'agafar per anar a Sabadell, perquè és més ràpid, no pagues peatge... No fa falta que sigui pare, ja t'ho fa, vull dir. Ja t'ho fa, Aquest és el moment del podcast en què descobrirem si el Rafael l'escoltarà o no. Exacte. És veritat. I després altres temes, així com més d'actualitat, no sé, el musical de la Mercè és un tema que funciona molt, tothom té ganes de comentar, dedicar a la Rosalia puta espanyola, aquestes coses. Què en penseu del piro musical? La veritat és que no puc opinar perquè no he vist res. Sé que va haver-hi la crítica aquesta que na Rosalia havia posat una cançó única en català i ja està. En aquesta conversa és la persona que diu no tot és Barcelona en aquesta vida, estem farts que ens passeu el piro musical per TV3, no ens interessa... Una mica. En plan, les festes de la Mercè les hauria disfrutat tota Catalunya, no? Una mica? Però jo crec que no hi ha res més de comarques que mirar el piro musical de la Mercè per la tele. Una mica. Però per criticar-lo, per dir per què? I per què no posen els focs artificials de Sant Pere de Vilamajor, eh? Exacte. Gent davant la foganya mirant, mira què fan a la ciutat, no? Sí, com superexòtic, en plan, el circo. Bé, llavors, un altre tema que ja és una mica més delicat, vale? O sigui, aquí has de portar... També és de Barcelona, eh? També és de Barcelona, però crec que és universal a la vegada. És un tema que ja has de portar uns mesos treballant, uns mesos compartint oficina i menjador, i són els atemptats del 17 d'agost, vale? O sigui, és un tema que a la gent li agrada una mica, fa una mica de bonding, com compartir on estaves aquell dia. Estaves agafant el tren per anar a Barcelona, estaves al Corte Inglés de Plaça Catalunya, estaves fent el matagalls, o sigui, per mi crea complicitat. Gent que diu, a mi per res no em va pillar, feia 4 dies estava de compres per allà. Ja, que dius, aporta moltíssim aquest comentari, el que ve sent la gestió de la tragèdia, En no? plan, no ets el puto protagonista d'aquest assumpte, no? I ja quan la gent es comença a posar vulnerable i anem a compartir doncs, això, moments de la vida que ens han traumatitzat, i arriba el moment, crisi del 2008, en què cadascú comparteix com ho van passar a casa seva, si els seus pares van perdre la feina, si com a nen et va tocar doncs, reciclar els llibres del teu germà perquè no te'n podien comprar de nous en aquell moment de crisi del 2008, tots mal forrats, escrits, Sí, el workbook el van haver de borrar amb goma... Els encanta també, si també tenen més de 30 i pico d'anys, explicar-te que van sortir de la universitat i estaven molt fotut i van haver d'anar a Londres a vendre cafès. I clar, tu aquí en plan molt de suport, em sap molt greu... És una mena de competició a veure què va passar més malament, eh? En el fons és la típica conversa d'aviam qui està pitjor, però bueno. Coses que serveixen al final per trencar el gel, no? Sí, i seguim parlant de trencar el gel, perquè abans de parlar de tot això realment s'ha de trencar el gel. Jo i la Laura, bueno, ja ho hem dit, no ens coneixíem, ens vam conèixer la setmana passada. Sí, però és una mica el que dèiem aquí fora, que al final, sabeu, o sigui, a Barcelona som més o menys unes 250 persones parlant català i fent podcasts tots alhora. Llavors, lamentablement sí. Havíem coincidit, diguem-ne, en trajectòries d'aquesta vida barcelonina. El carril paral·lel, no? Exacte, deies? anàvem una al costat de l'altra, no ens havíem mirat encara mai, però sí. O malament, potser algun dia, Ens havíem inclús mirat malament, sí. Però està tot solucionat, no patiu. I això, i llavors una mica com que costa com trencar el gel també, sobretot creiem que és perquè vivim en un món ara mateix on tot és tan inestable, no? La gent amb la qual, per exemple, has de compartir feina o compartir pis o el que sigui, saps que potser d'aquí un any ja no hi seran perquè hauran marxat. Llavors és com, hòstia, ara he de gastar saliva perquè aquesta tia d'aquí 6 mesos em digui me'n vaig a TV3.
Espero que t'entres, no? Adéu. Però a mi en realitat m'agradava això, o sigui, almenys quan me'n recordo el pas del batxillerat a la universitat, que era com, buah, em vaig a inventar un personatge nou, ja no seré mai més la persona que era, ningú se'n recordarà de tots els errors que he comès a la meva vida, em podré inventar com una personalitat nova, i m'agradava com el rotllo aquest de reinventar-me, no sé si és el vostre cas. Fantasies extravagants, extrems... Tampoc tant, o sigui, no, a veure, de cop i volta no començava jo, no sé, no em feia emo i anava a la uni, doncs allò, amb els canells tallats, no? Però sí que era com aquesta sensació com de que ningú et coneix i llavors ningú et jutja i ningú té cap prejudici sobre tu. No sé si a vosaltres us va arribar aquest moment. Jo sóc una mica addicta a aquest sentiment i llavors cada X temps vaig com canviant d'ambient a veure si, no sé, si em puc inventar una trama nova, do it for the plot, tot. La meva postura a la feina per conèixer gent nova, per molt poc empàtic que sembli, és mur de gel. Vull dir, mur de gel. Barrera, i si algú té interès en establir qualque tipus de relació un poc amistosa, que faci ell la primera pas. Tu esperes a que la gent et vingui a buscar, sí. una mica d'egocèntric. No pensava que diries això. En ambient de feina, total. Vull dir, Molt a favor, eh? Me sap greu. Jo faig exactament el mateix. Crec que vaig començar fent una mica el contrari, que era sí a tot, en plan, hi ha un plan? Ah, ja estic. I després me'n vaig acabar donant que això només et porta a acabar-te juntant amb subnormals. A veure, depèn del moment de la vida en què et pilli. Jo no estic en aquest moment de sí a tot i m'ho estic passant molt bé, passa que has d'anar compensant. Si dius que sí a tot, dic, Si dius que sí a tot, crec que és perillós. D'acord, m'apunto. Si no dius que sí a tot... Jo, amb aquest tema, me'n recordo quan vaig començar una feina nova, em feia molta vergonya dir que era el meu aniversari, sobretot perquè tothom portava pastetes i jo no volia comprar pastetes. Llavors no ho vaig dir i vaig arribar a la feina, era com la 1 del migdia o així, jo no ho havia dit, i de cop entra com a l'oficina, perquè la nostra oficina de comunicació estava apartada de la resta, la secretària, i diu, Xana, felicitats, és el teu aniversari, no? I jo... Ho havies posat al currículum? Clar. La tia s'ho apuntava a l'agenda als aniversaris de totes les persones de la plantilla de l'empresa i m'ho va venir a dir, i jo... Sí, tal, bueno, demà anava a portar els pastissets demà, és que no he tingut temps. Demà és dissabte, no? Vale. Clar, tia, i els vaig haver de portar i em vaig morir, o sigui, terrible. És que és això que per pressió social t'obligues una mica tu mateix a fer el que fa tothom d'aquell entorn, però fins i tot si són coses absurdes, tipus vestir de certa manera o, no sé, acabar els missatges de certa manera... O l'accent. L'accent és un tema, això vosaltres en sabreu més que nosaltres. Clar, qui no ha canviat l'accent? Jo vaig haver-lo de canviar una mica obligat perquè vaig començar la tesi amb la meva directora de tesi i veia que no hi havia retorn. Vull dir, jo xerrava i veia una cara poker face, saps? Vull dir, i deia, bueno, anem a centralitzar una mica, menys si podem acabar aquesta tesi bé, saps? I vaig haver-me... I clar, una vegada ja canvies, no hi ha retorn cap enrere. Potser hauria hagut d'anar fet feina, com en plan introduint neutres i això, però no vaig ser capaç. Jo crec que sí que hi ha volta enrere, Jo vaig veure un temps al Penedès i vaig acabar dient naltros i valtros. I un dia em vaig pillar a mi mateixa dient això amb gent de Blanes, del meu poble, i vaig dir, a veure, para de fer tant de cringe, torna a parlar la llengua que tu saps parlar, saps? Em pensava que deies que fèiem cringe al Penedès. No, fa cringe la gent que canvia d'accent com volent demostrar que ha estat vivint en un altre lloc. Sí, això saps? sí. Fa molt de ràbia. A mi m'ha vingut molta gent a preguntar tu també ets de València? Vas bastant lluny. Bueno, i tenies una veïna que te deia que eres de Lleida, sí o sí, vull dir... Clar, no tenia collons a corregir-la perquè tenia 85 anys i no. I dic tenia perquè tenia 85 anys. I clar, em diu, jo soc de Balaguer també. I, bueno, doncs jo no, però ja no t'ho diré. Ja no. Si ella vol que siguis de Balaguer, tu ets de Balaguer. Jo soc de Balaguer. I llavors, un cop trencat el gel, com sabeu quin és el moment indicat per començar a fer oversharing amb la persona amb qui de la vostra feina, per exemple? Jo quan abans millor. Quan abans ens ho traiem de sobre, millor. Sí, perquè si no són aquella mena de converses superficials, absurdes, que és que hi ha una il·lustració que m'agrada molt que diu em fa molta mandra passar pel nivell necessari de superficialitat per arribar al nivell d'intimitat que jo realment desitjo tenir amb algú, saps? I és com, quantes vegades més t'he d'explicar que no sóc de Balaguer? En realitat me la pela que pensis que sóc de Balaguer, no? Jo estic molt a favor. Crec que fa més angoixa l'small talk aquest de no dir res i parlar que no el de parlar més profundament. I què passa, creieu, quan de cop t'adones que aquesta persona que hi ha com amb la teva companya de feina, companya, el que sigui, s'assembla molt a tu? És a dir,
té una manera de ser, unes actituds, Tu tens uns un tema, comentaris, amb que hi ha un rol molt semblant a tu. Hi ha algú? Es remou alguna cosa? Assemblar-se a nivell que podríeu ser amics o amigues? No, més com que potser sents que el teu rol a la feina o al grup d'amics queda desplaçat o vale. sobreposat per... Competitivitat, no? O no, o què? Què passa? És Què que passa? ells han dit, no hem entès aquesta pregunta, Clar. i per mi això demostra la meva tesi, La teva tesi, digues la teva tesi, Laura. que és un tema de gènere. O sigui, que hi ha com Desenvolupa, sisplau. una mica de misoginia interioritzada en el sentit de que quan arriba algú, sobretot una noia, i tu ets una noia en el teu grup d'amics o en el teu entorn de feina, que s'assembla molt a tu en el sentit de caràcters de personalitat o de coses que pot aportar aquesta persona al grup que tu també aportes, en què ens sentim una mica en competència. I llavors és quan tu et sents rara, en plan, vale, aquesta tia en realitat em cau bé, però hi ha coses com que rebutjo, però no sé si les rebutjo perquè jo també les faig i llavors com és una mena d'autorebuig raro. Sí, me'n recordo que també vam estar parlant una mica de que hi ha moltes persones que potser ens sentim validades més pel que fem que no pel que som, no? Especialment les dones. Especialment les dones. Em sap greu que aquí estem fent una mica Endavant. de la xapa Això és feminista, però s'ha de fer. I llavors, com quan veus que algú està portant una cosa que tu, en teoria, estaves aportant, llavors ja no trobes un sentit a la teva existència, perquè és com si jo no puc aportar això perquè ja ho està portant ella, què faig aquí? Però coses absurdes, Tipo, jo t'ho explicava. En plan, jo sempre sóc la persona que porta les espelmes als aniversaris. I sempre me'n recordo d'aquest petit detall perquè penso, ningú se'n recordarà, doncs ja vaig jo a agafar els números, tal, miro per casa si tinc un 2, un 6, tal, no sé què, i com tothom sap que ho faré jo, llavors ningú ho fa. I quan arriba una persona nova en aquell aniversari que té les espelmes, penses, tio, la meva puta funció no té cap sentit, ara què faig? Me'n vaig a casa, saps? Clar. I penses, bueno, potser està bé que estiguis aquí perquè ets amiga d'aquesta persona, no només perquè has portat les espelmes, però et sents com una mica inútil, llavors. Sí. No Bueno. passa, veus? És com un tema de gènere. La veritat és que no. T'anava a dir que ara amb l'exemple ho entes perfectament. Que aplaudeixin les noies a qui els hi passa. Veus? És que... Ara, una mica de participació de públic. Última pregunta d'aquest test, així ràpid. Què fas amb les referències que et xiven a l'arribar a un lloc? És a dir, o què fas, o si ets tu la persona que ho xives, o si creus que s'ha de fer o no, millor que ho descobreixi i s'ho trobi per ella sola o per ell sol. Què creieu? Utilitzar-les i magnificar-les, que s'escampi. Vull dir, si aquesta persona és una persona que tracta malament els seus empleats... Sense comprovar-ho, Home, sí, no en els 5 minuts que t'ho hagin dit, dir-li, hòstia, aquest és un cabron, te tracta fatal. Però en el mínim indici que tu vegis que allò pot ser real, endavant. Escampar la merda, a tope, engegar el ventilador, No, és escampar igual. la merda, no com dir, alerta, aquesta persona pot ser, m'han dit, que te farà fer més hores de les que toca. Sí, en el cas, jo crec, d'explotació laboral, poder sí. Sobretot en més aquest sentit. vertical que horitzontal. Vull dir, crec que en els caps que tenen més privilegis és més fàcil fer aquest assenyalament. Clar, a mi m'ha passat que hem tingut, amb gent amb qui tenim a la feina molta afinitat, opinions molt diferents de gent de dins de l'empresa. Llavors, això m'ha fet ser una mica més cauta en la manera en la que li recomanava a la gent nova doncs, sobre certes persones. És que, Pablo, explica una mica a la gent que ens sí. està escoltant avui Això de no què sabia. treballes tu, perquè clar, ets una mica tech bro. Això se m'ha dit tech bro al dinar d'avui i en part és així, o sigui, treballo en una empresa tecnològica. Llavors, també és una mica per això que vaig una mica més alerta amb tota la gent amb què m'envolto, perquè allà et pots trobar molts tech bros, òbviament. I tech bros de veritat, en plan... Són bons. Gent que és mentalitat de tiburón, els tech bros, Sí, que teniu sí. aquestes coses com de passar de nivell i aquestes merdes. Exacte. Gent que fa afterworks, gent que... Uah, no hem tocat aquest tema encara. De fet, és un tema que ve ara i va molt bé per Uah, és lligar-ho. fantàstic. Perquè nosaltres vam trobar un tuit, que no sé si us va arribar, que va tenir molt de ressò, que deia el millor ambient de treball es troba quan acabes la jornada. Us reuniu tots els companys i companyes a un bareto, ja la paraula a mi em sona fatal, us endosseu diverses cerveses, el temps passa volant en un ambient distès de xerinola i acabeu dient, quina hora és? Havia de fer... Aquí es fa l'equip. Rentadora. Zero dubtes. Bueno, a mi em sap greu perquè aquesta persona realment podia haver estat un llados perfectament, però després entraves al perfil i era un pobre xavalet que deu treballar a una oficina aquí a Poblenou, saps? I pensaves ara que potser tampoc que li caigués tant de hate, però sí que, clar, hi ha gent que li va contestar, potser amb tota la raó del món, segons el nostre criteri, que és que l'equip es fa en horari laboral, pagat, sense alcohol pel mig, i que si vols que ens entenguem, ens pagues tu una jornada perquè ens coneguem, però no quedarem nosaltres per fer cerveses després. Totalment a favor. Cada paraula que surt en aquest tuit, tu has dit bareto, xerinola,
passes temps volant. Com ha de passar el temps volant amb els teus companys de feina? I també et dic una cosa, si una feina et proposa coses d'oci, és que es vol fer propietària del teu oci. O sigui, és que directament vol agafar les teves hores d'oci i dir a veure si d'aquí a 3 mesos ja te n'oblides de què és oci i què és feina. I això és una mica en coneixement de causa. Que és una cosa que els hi funciona molt als expats, precisament, no? Correcte. Perquè tampoc crec que... O sigui, crec que les empreses s'aprofiten de que aquesta gent no té amics aquí, realment, i és com, vale, doncs els amics que tindràs seran els de la feina exclusivament, i a més, això em servirà per rendibilitzar els meus recursos i la teva força de treball al meu negoci, no? Tot i així, jo no estic del tot en contra que la gent es faci amiga de la gent de la feina, no? Vull dir, quan entres nou a una feina i absolutament ningú parla amb ningú es coneix, tothom va allà, treballa i se'n va a casa seva, és com que tampoc ens acaba de convèncer, no? Com a entorn laboral. Un entremig, un equilibri com tot al final, no? No ho sé. No, relacionat amb el que dèiem i sobretot amb el tema dels expats, avui també volíem citar un article que ens va agradar molt, que vam llegir, l'altre dia ho vam estar comentant amb la Laura Grau de l'Anna Pazos, que potser el llegirem, no? Perquè així també sentim una mica... Bueno, no sé si l'heu llegit, però ella una mica feia com una mena d'anàlisi, de radiografia dels expats a Barcelona i anava a un sopar d'expats, anava allà i el que deia, després d'haver-hi estat, la reflexió que feia de les converses que tenien era la revelació va trigar un temps a prendre forma, perquè es va manifestar en forma d'absència. Era l'absència del to de greuge i frustració que hauria definit l'ànim de la vetllada si hagués estat poblada per locals. És a dir, els assistents estaven còmodes en una imatge d'èxit i prosperitat que no s'avergonyien a transmetre. Ningú no criticava amargament els monopolis televisius, les subvencions falsejades, els contractes precaris. Soraven per sobre de les misèries locals i gaudien sense ironia del lifestyle que els oferia la ciutat. En tan sols 2 setmanes, de fet, s'estrenava a Netflix el seu últim projecte. La paraula maleïda. Sí. Clar, al final penses, tant de bo ser un expat, no? Són molt més feliços que nosaltres. És això, és que totes les nostres converses són em vull suïcidar, no es pot viure en aquesta ciutat. Sí, i jo crec que té molt a veure amb la situació actual de ciutats com poden ser Barcelona, poden ser Palma, que nosaltres estem aquí patint el que és la vida a Barcelona i ells que venen d'altres bandes d'Europa diuen però si això és un paradís perquè vos esteu queixant. Erasmus, jo me'n vaig a les 4, vosaltres acabeu a les 7 i jo faré un afterwork. Perfecte, jo me'n vaig a casa, me faré una migdiada, me dutxaré i després venc a fer cerveses i vos diré que he anat a Smacba i que m'ha encantat. Per favor, això ningú de Barcelona que visqui realment la ciutat ho compra, és totalment alienament. Jo a la meva primera feina és on vaig conviure amb els meus primers expats. Els primers expats. I allà Teo i els seus primers expats. I allà és on vaig aprendre a dir que no a conèixer segons qui, perquè vaig començar a veure una part de Barcelona que vaig dir això és una puta merda. És gent que li diu Barça a Barcelona, a la ciutat. Això és una locura. I de cop et diuen et quedes a Barça aquest cap de setmana. I jo, perdona? De què estàs parlant? Sí, sortiré de lateral esquerra, no? Que... I és gent que sent els colors de la seva empresa. O sigui, és gent que porta tot el merchant de l'empresa com si fos roba del Barça, precisament, no? Com vestint l'equipació d'un equip de futbol. Totalment. Que és aquesta gent que no sap dir que no quan l'empresa els hi reclama algú que és com, no, és que jo això ho he de fer com per sentiment de pertinença. Jo, de fet, he de confessar que en una emissora líder d'aquest país, de color vermell, la primera frase que et diuen quan entres, o una de les primeres, almenys a mi, no sé si a tothom, és com que s'han de sentir els colors, que tu has de pertànyer allà a aquella casa, tots som u, tal, i penses, bueno, fins a quin punt, no? Vull dir, jo soc de qui em pagui la nòmina i ja està, però vull dir que és una estratègia com molt utilitzada realment per les empreses. No sé si us heu trobat. La paraula família, en el món en què es menciona això, dius, res, divorci, No. això... Clar, en l'ambient acadèmic no és ben bé... Jo crec que mai se xerra de família, gràcies a Déu. Però sí, en el meu cas, fins fa molt poc, jo tenia una situació molt còmoda a la feina, no se m'exigia moltíssim, i en els moments puntuals en què se m'exigia, jo deia, bueno, pues, si avui he de fer 12 hores de feina, ok, perquè potser hi en vaig fer 4. Ara, ja que comença a ser més exigent cada dia, és en plan sentint això, no, jo fins a aquesta hora i després ja... Però... Jo, amb el que deies de som una família, jo no sé si és perquè sóc filla única i de pares separats, però
porto una setmana a una empresa i ja parlo en plural, Jo dic som, així, m'has de donar així per parlar en plural. I és algo que detesto, però sóc una víctima d'aquesta puta maledicció. A tu et funciona, aquesta cosa del sentiment de pertinença laboral? No ho sé què dir-te, però hi caic com una tonta. Bueno, perquè som toves, a mi també, la veritat. Vull dir, jo de cop i volta em diuen sopar de feina, i penso, que bé, som tan amics, no? Vull dir que aquesta línia que dèiem abans és supercomplicada, quan es barreja també els vincles afectius i d'amistat, és com ho trenques, no? Com dius fins aquí perquè no m'estàs pagant aquestes hores. I aquest suposo que és un dels motius pels quals, dels molts motius pels quals la gent jove està parant de participar en sindicats i cada cop hi ha menys gent que sàpiga els seus drets laborals i quantes hores ha de treballar i quantes no, i què ha de cobrar i quin percentatge li han de posar a l'IRPF, no? Sí, de fet, aquí tenim unes dades, ja estem acabant, però són bastant interessants. Diu que el 2023 a l'estat espanyol el percentatge de sindicalització cau fins al 14%. Per exemple, a Bèlgica hi ha un 49% o a Suècia un 66%. I aquesta xifra és més baixa encara si ens fixem en la població menor de 30 anys, que ja és un 3%. Que pagui quota. Que pagui quota, exactament. Vull dir que no hi ha gaire confiança. Bueno, no és que no hi hagi confiança, jo crec que no hi ha el que dèiem al principi, no? Aquest sentiment de que si tu entres allà i inverteixes la teva energia en militar i en lluitar per tenir millors drets laborals, això et servirà d'alguna cosa a llarg termini perquè penses, i total, se m'acaba el contracte d'aquí 3 mesos i ara perquè he de muntar un cristo en aquesta empresa i he d'invertir el meu temps lliure en reunir-me amb els meus companys de feina i decidir què volem reclamar, no? Bueno, no, ja l'has dit molt bé. No hi ha cap conclusió més. Tu ho has dit, exactament. Ja ho he trobat. No, sí, s'ajunten les dues coses, que mai tens molt clar que puguis estar a la mateixa feina més de 6 mesos, 1 any, 2 anys, 3 anys, que sigui com un termini realment curt, i en el meu cas és com també desconeixença de com arribar a sindicalitzar-se i una vegada de dins què pot fer i si realment té alguna repercussió. Jo crec que també és com un poc de desconeixença general de com funcionen els sindicats. Bueno, doncs això està bé que ho diguis perquè qui ens ha de sentir que vegi quines són les mancances i també les necessitats, no?, dels treballadors ara mateix. I els comitès d'empresa, que també n'hi ha pocs que facin realment alguna cosa per apretar realment el propietari de les empreses. Al final, estar en un comitè d'empresa no és només posar un cartell de vaga de la UGT el dia 1 de novembre, sí, l'1 de novembre que és festiu. No sé, el dia que sigui, saps? És com, vinga, va, som-hi tots. O sigui, crec que hi ha altres maneres de coercionar a la gent que et paga i mira, s'ha de dir que en aquesta ràdio de color vermell en tenien un molt bon comitè d'empresa que des d'aquí molts ànims si algú m'escolta. Bueno, al final volíem acabar aquest programa com amb aquesta cosa de com combatre aquest desarrelament, aquest individualisme i aquesta falta de xarxa, no?, que molts cops crea la feina, però també, al final, com l'estil de vida que tenim ara mateix a aquesta ciutat, però a moltes altres també. I jo crec que fer coses com això que estem fent avui és un honor. Estar aquí, tota aquesta gent aquí a l'Espai Mallorca. I poder anar a fer menús de migdia amb els amics no ens també és una cosa molt Això és bona. la nostra militància. Amb els amics i amb els no forquilla. amics, vull dir, amb gent que no conegueu de res, perquè és que al final és això, és un adaptar-se constantment per sobreviure, que dius, bueno, doncs va, tornem a tenir la mateixa conversa, i de què treballeu, i d'on sou, i com vau arribar aquí. Això sí que a mi m'agradaria que no ens els pugessin dels 14 euros, si pot ser. Sí. Però sí, jo crec que l'hauríem de declarar Patrimoni Nacional de la Humanitat, o com es diu, aquestes coses intocables, i poder-ne seguir gaudint durant molt de temps. I no sé, jo crec que ho podem deixar aquí. Què penseu? Sí. Tomeu i Pablo, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest primer capítol. Jo crec que per no conèixer-nos de res ni tan mal. S'ha trencat bastant el gel, jo crec. I a tots vosaltres per estar aquí, per haver vingut a veure aquest experiment que no sabíem com sortiria, però que crec que prou bé, i que ens seguiu durant la temporada del Com dir-t'ho, que anirem publicant cada 15 dies amb convidats i xerrant una mica d'actualitat política. A les xarxes de l'Escola de Formació Guillem Agulló d'Òmnium Cultural. Moltes gràcies. Gràcies.